cursa. Per tant, l'arribada dels primers classificats imminent. Recordeu, Osmane Betaimi. Dorsal número 4, Samira Puigdemane. Dorsal número 7. I ja veiem el cap de cursa, el director de la prova, el senyor Manel Vicente. I el jutge de la prova. Atenció perquè arribarem a l'esprint. De moment davant, Samira Puigdemane. L'atleta amb la samarreta de color vermell. A veure qui dels dos serà el guanyador de la prova. Sembla que serà Samira Ip. Qui s'impulsarà per davant de l'Osmane Betaimi i arribarà a l'esprint dels dos. 1 hora 6, 13. 1 hora 6 minuts, 13 segons. La marca aconseguida pel nostre guanyador. Amb l'atleta del Domingo català, Samira Puigdemane, que ha arribat content a l'arribada amb l'Osmane Betaimi. Els dos primers classificats del dia d'avui s'ho han hagut de jugar en aquesta arribada del atletisme de Manresa. I acompanyarà el podi a Samira Ip i a Osmane Betaimi. Sisplau, fort aplaudiment pels Just Sociats, tercer classificat del dia d'avui. Just Sociats, atleta del Club Atlètic Manresa, que acompanyarà el podi a Samira Ip Puigdemane. I ara tampoc no s'ho ha pogut perdre aquest any. Aplaudiment, sisplau, pel Mar Roig, quart classificat del dia d'avui. Ovació de Gara Carella, sisplau, per aquest atleta de Sant Pol. Que ja el tenim a l'Epi arribada, guanyador de les dues primeres edicions, picat a màxim doncs el Mar Roig. Quarta plaça per Mar Roig. I atenció perquè ens arriben els 5è, sembla que serà Sergio Enríquez. Per aquests darrers metres, efectivament, es va metre el Protec. Un palet per sobre de l'home nou. Aplaudiment, sisplau, Carella, per Sergio Enríquez. El Txetxi. Ens arriben 5ª posició. Ja tenim els 5 primers. Atleta de Huesca, atleta de Tectoini. Llegaba un poquito por encima de esta hora 10. Uno de los principales favoritos de la jornada de hoy, José Carlos Ciprián, sexto clasificado en esta jornada. Y atención porque tenim el nostre setè classificat en línia arribada. Tarragona, aplaudiments per José El Haddad, guanyador de la faguera dels 10 quilòmetres de la prova de la mitja marató de Cambrils. José El Haddad, atleta de Rara Esport Tarragona. I José El Haddad, 1 hora 11 minuts. I és l'Òscar Rodríguez. Aplaudiments per l'Òscar Rodríguez. Primer atleta local del dia d'avui. Aplaudiments per ells, Carella. Òscar. Un altre dels atletes Challenge a 2009, Marcel Zamora, amb 1 hora 12 minuts el Marcel. I tot just darrere seu arriba el Pau, el seu germà, per una arribada. Salta ja la sortida, no? Les nostres atletes del dia d'avui. Tenim un total de 10 atletes. 1 hora 13 minuts, la marca de Juan Torrero. El tram és 10. Tot i que la qualitat de Teresa Pulido i de Has de Bom no es pot donar també un 0 en posició per aquest atleta. I que acaba amb 1 hora 14 minuts. Que diu Paulos a la seva samarreta, i darrere seu el número 46 del Joan Piqué, el Joan 3 de Croaus Bucat, també per sota de l'hora i 15 minuts. Un altre que ens arriba des de per sota de l'hora 15, enhorabona Jordi. L'agrupació atlètica Catalunya.
d'Isabel Quilonja, amb ràbia tirava la casa d'Om la cinta de guanyadora. Honora 20 minuts i atenció, Teresa Pulido, tots uns darrere seu aplaudiments per la Teresa Pulido, segona classificada, us ho dèiem. Estaven juntes, Teresa Pulido i Has de Maó. I finalment la victòria serà Has de Maó per Mònica Noguet. Arribava en aquest curs el número 41 del Mario Badia del Borràs.cat. Què fa? A la Tissona darrere seu d'animal. Atleta de la Unió Cronenca d'Atletisme, tercera classificada, Carmen Auñón. Atleta de l'UCA, també ha portat un final a la cursa, 40 per sobre de l'hora i 22 minuts. És Angélica Esparza, atleta de l'ISS, Angélica Esparza, número 23. La nostra quarta classificada femenina